Bon dia, bona tarda a totes i a tots. Les companyes i companys de la Federació d'Ateneus de Catalunya i concretament de la Delegació Territorial de Ponent m'han demanat algunes intervencions, algunes reflexions sobre la nova realitat derivada de la pandèmia i de la postpandèmia. Ens hauria agradat poder anar pels diferents ateneus a fer aquesta sessió d'una manera presencial, però, malauradament, aquesta pandèmia obliga a fer més aviat accions via internet. Per tant, en comencem ara amb una, perquè volem estudiar aquesta situació, volem fer aquestes reflexions sobre la nova realitat derivada de la pandèmia. Serà una intervenció d'aproximadament una mitja hora en la que intentaré analitzar 3 punts diferents. Primer, com era la vella realitat, sempre, evidentment, tot considerat des d'una òptica econòmica, com era aquesta vella realitat abans de començar la pandèmia, quins canvis s'han anat introduint mentrestant i què hauríem d'esperar o quins canvis serien de desitjar en aquesta anomenada postpandèmia. Comencem pel primer punt. Quina era la vella realitat? Doncs encara que ara pugui semblar que enyorem molt aquesta realitat, el que és cert és que no era pas quelcom brillant ni quelcom que ens pogués fer estar contents. Jo crec que com a mínim hi havia 3 elements que ens haurien d'haver preocupat i que de fet continuen presents i que ens segueixen preocupant. Un d'ells era que l'economia tal qual funcionava, almenys a llocs com Catalunya, com a l'estat espanyol, com a la Unió Europea, no feia allò que l'economia ha de fer per principi, que és ser capaç de cobrir les necessitats de les persones. Evidentment, no és només un cas d'aquí. En els països africans i en altres llocs del món encara hi ha una realitat molt pitjor. Tan pitjor que la FAO, l'Organització Mundial de l'Alimentació, ens parla d'uns 25.000 morts de gana diaris. Evidentment, això és inacceptable. Calculem els morts de gana diaris, calculem, un mes, i veurem que supera fins i tot les pròpies dimensions de la pandèmia. Per tant, una economia que no compleix el seu primer requisit, que és el de cobrir les necessitats de les persones. Quina altra situació dificultosa hi havia en aquesta economia abans que comencés cap problema? Dels que parlarem ara. La diferenciació en els nivells de renda. Que els rics cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres. Els rics, naturalment. Què significa això? Doncs significa que tant a nivell de país com a nivell de persones aquests diferencials pugen constantment. A nivell de país, jo recordo que fa uns anys, quan ens començàvem a preocupar de les qüestions vinculades a allò que en dèiem el tercer món, havíem vist que hi havia uns diferencials que anaven creixent. En un primer moment, al principi de la revolució industrial eren uns diferencials petits, després van créixer una mica i cap als anys 70 o 80 del segle passat parlàvem d'una relació de renda entre allò que en dèiem el món ric i el món pobre que era aproximadament de 1 a 30. A hores d'ara, si mirem bé les dades que publica l'ONU, veurem que aquesta relació, sempre parlant de promitjos, ja no és de 1 a 30, si no m'equivoco, és de 1 a 85. Per tant, grans diferencials. Però més escandalós és encara el cas en què podem considerar no únicament els països, sinó les persones. Una ONG que és prou coneguda i que cada any publica un informe, una ONG que es diu Oxfam Intermón, en un dels seus darrers informes ens ha parlat d'una xifra veritablement escandalosa, que en aquest planeta hi ha exactament 16 persones, 16 grans fortunes. Quina quantitat de patrimoni sumada equival a la renda de 3.600 milions de persones. És a dir, equival a la renda de la meitat de la humanitat. Fixem-nos-hi bé, 16 persones amb una renda equivalent a la meitat de la humanitat. Això és del tot inacceptable. I per descomptat no es pot dir altra cosa que aquestes 16 persones, permeteu-me l'expressió potser una mica dolorosa, són uns perfectes delinqüents. Aquesta és una qüestió. La segona que volia explicar, les diferències. I la tercera situació dolenta, en aquest moment previ a la pandèmia, és aquella que la gent ja ha començat a entendre, afortunadament,
per davant de la qual encara no s'hi han posat prou solucions. M'estic referint a la mala conservació del planeta. Ho hem dit d'una altra manera, a la destrucció del planeta. Estem destruint en aquest planeta i no oferim possibilitats de viure bé en aquelles generacions que vindran darrere nostre. Com el destruïm aquest planeta? Doncs de moltes maneres. Jo diria contaminant-lo, per exemple, és una manera trista de veure'l. Fixem-nos de quina forma, no ara, que les mascaretes ja són d'una moda absoluta, sinó abans que les mascaretes fossin conegudes, quan veiem imatges de treballadors que entraven a les fàbriques xineses, ells ja tots duien mascareta. Tots duien mascareta perquè sabien que les condicions amb les que aniria a treballar eren molt poc saludables. Aniria a treballar, atenció, fixem-nos bé, per produir béns dels quals nosaltres, a Occident, en seríem els principals consumidors. Una contaminació ferotge, davant de la qual es va intentar lluitar, perquè ja fa uns anys es va aprovar, si recordem bé, allò que s'anomenava el protocol de Kyoto, que havia de limitar, oficialment limitava, les emissions d'anhídrid carbònic per part de tots els països del món. Qui més qui menys havia de respectar una quantitat limitada d'emissions i si no el respectava seria castigat amb fortes multes. El cas espanyol és escandalós, perquè érem dels països que més superaven aquests límits d'emissió. Què va fer el govern espanyol per salvar la situació? Reduir les emissions, intentar que les indústries tinguessin un canvi de comportament, que el transport es limités amb les seves emissions. No. Vàrem anar a buscar països africans. Recordo, per exemple, el cas que va sortir als diaris d'un país africà que es diu Burkina Faso. Els varen preguntar com anaven ells d'emissions, si complien amb els límits que l'ONU havia marcat, i aleshores, evidentment, ells no els superaven aquests límits perquè la seva industrialització era molt precària. Què va fer el govern espanyol? Els hi va comprar en aquests països drets d'emissió. En lloc de reduir les pròpies emissions, va demanar drets d'emissió, donant diners en aquests països per poder seguir contaminant tal com pogués. Aquesta és una destrucció del planeta que penso que hem de tenir present. Què més hi ha? Doncs quelcom que ha estat en els diaris i en els últims anys ha aparegut sovint, que és l'escalfament global. De quina manera la temperatura promig d'aquí puja de l'ordre de més d'1 grau cada any, pràcticament 2. Què vol dir això? Doncs que segons les Nacions Unides no es pot pas pujar més d'1,5 graus. Més aviat, els ecologistes diuen que s'hauria de disminuir una mica aquesta emissió. Però no fem res, no fem absolutament res. Ens saltem completament aquestes normes. I el tercer element de caire ecològic que voldria posar damunt de la taula és el de l'esgotament de recursos. Estem esgotant recursos principals i només em poso un exemple que penso que és ben intuïtiu i clar per tothom. Es calcula per part dels experts que d'aquí 60 anys ja no ens quedarà petroli, o almenys no ens quedarà petroli en quantitats suficients com per satisfer les necessitats. Algú dirà, bueno, doncs si s'acaba la possibilitat d'obtenir petroli, no podrem anar en cotxe. Sí que hi podrem anar, perquè estem buscant alternatives. Algú em dirà, home, aquestes alternatives, per exemple, poden sortir del cotxe elèctric, que és una falsa solució, perquè, com tots sabem, de l'electricitat, una de les fonts principals és, sens dubte, el petroli. I, per tant, no farem res. Sí que és cert que s'han intentat buscar solucions alternatives, per exemple, mitjançant l'obtenció d'energia en biocombustible. Molt bé, endavant. Per on triem el biocombustible? La paraula ja ho diu, bio, és un producte vegetal. I a hores d'ara, el producte vegetal que més fem servir per obtenir biocombustible resulta que és el blat de moro. I mira per on, estem traient blat de moro de l'alimentació humana per dedicar-lo a l'alimentació al cotxe. Per tant, des de tots aquests punts de vista, de la contaminació, de l'escalfament global, de l'esgotament dels recursos, aquest planeta va per molt mal camí. Tot allò que he dit fins ara no és nou, ho sabem, ja ho teníem abans que es comencés a parlar de crisi, abans que es comencés a parlar de pandèmia, i fins i tot jo diria que ja ho teníem des d'aquella famosa crisi de l'any 2008, que no hem acabat de superar mai, al contrari, que ha empitjorat les condicions de vida de molta gent. I ara vindria la segona part de les tres que vull explicar, que és què ha passat actualment, aquesta pandèmia i aquesta crisi
com ha pogut afectar una mica o bastant a les poblacions. En primer lloc, hi ha una cosa que és absolutament evident, que és que s'ha demostrat amb aquesta crisi, i més es demostrarà, la fallida d'allò que n'hem dit l'estat del benestar. L'estat del benestar hauria de cobrir quan els salaris no ho poden fer, quan l'economia no funciona degudament, hauria de cobrir les necessitats bàsiques de les persones, amb pensions com cal, amb assegurances d'atur, amb ajuts a l'habitatge, amb moltes coses per l'estil. Bé, donem-nos compte que això ha fracassat absolutament. Només cal que escoltem les ràdios, les televisions i veiem immediatament de quina manera s'acumulen una enorme quantitat d'eros, de petites i mitjanes empreses, de treballadors autònoms que necessiten d'un ajut públic per tirar endavant i l'estat del benestar no els hi dona. Evidentment, no estàvem preparats per això, no hi havíem destinat pressupostos suficients, però jo diria que en bona mesura no havíem destinat pressupostos suficients perquè no teníem, els estats almenys deien que no tenien, ingressos que servissin per això. Per què no hi havia ingressos? Em sembla que era molt clar. No hi havia ingressos perquè, entre altres elements, la fiscalitat no era la que calia i suposant que la fiscalitat fos la que calia, que no ho era, aleshores davant d'aquesta fiscalitat es produïa una enorme quantitat de frau fiscal. Hi ha frau fiscal i hi ha grans empreses que treballen constantment en paradisos fiscals. Es calcula que en els paradisos fiscals arreu del món s'hi està amagant a hores d'ara de l'ordre d'una quantitat equivalent a 15 vegades el producte interior brut espanyol. 15 vegades tota la riquesa de la població espanyola queda amagada en paradisos fiscals. Evidentment, aquests diners no poden servir per a la utilitat pública en aquell moment. Per tant, paradisos fiscals. I també, per part de les empreses, tinguin o no tinguin diners en paradisos fiscals, una fugida ràpida dels seus impostos. Un exemple, a l'estat espanyol, resulta que l'impost sobre societats, que és aquell que grava els beneficis que les empreses han pogut tenir al llarg de l'any, és de l'ordre del 30%. El gravamen de l'impost de societats vol dir que les empreses han d'entregar a Hisenda de l'ordre del 30% dels seus guanys. Molt bé, això és la teoria. I quina és la pràctica? Quines són les xifres oficials? Mirem una mica les xifres espanyoles i veurem que el promig del que acaben pagant les empreses en concepte d'impost de societats suposa aproximadament el 12% dels seus guanys. És a dir, una tercera part, una mica més d'una tercera part del que haurien de pagar. Per tant, evidentment, mentre estiguem en aquesta situació, doncs farem molt poca cosa. Però no es tracta només de tenir uns ingressos com cal per protegir l'estat del benestar. Es tracta també de gastar els diners com s'hagin de destinar de cara a protegir en aquells més volubles, en aquells més vulnerables. I quina és aquesta qüestió? Doncs que la despesa, a part de l'ingrés, també és important. I sempre he insistit, tornaré a insistir una vegada més, en que dins de la multiplicitat de despeses que un estat té, en el cas espanyol, també en el cas europeu, també en el cas mundial, hi ha una despesa absolutament inacceptable. Una despesa sense cap tipus de sentit i, per descomptat, sense cap tipus d'utilitat. M'estic referint a la despesa militar. I ja que estem parlant de crisi, ho simplificaré, crec que d'una manera clara. A l'estat espanyol hi ha molta gent que pateix, ara és un moment oportú per recordar-ho, i un dels patiments, la gent ho ha sentit fàcilment, és aquell que significa que s'ha de destinar diners en el que s'anomenen beques menjador. Molta canalla, en segons quins barris de les grans ciutats, s'alimenten fonamentalment a través de beques menjadors, i això s'ha notat molt quan ara hi ha hagut períodes de tancament d'escoles. Bé, què vol dir? Doncs vol dir que la Generalitat ha de destinar diners en aquest concepte de beques menjador perquè almenys aquests nois i noies tinguin un plat calent a taula cada dia. Una vegada, ja deu fer uns 3 anys, un col·lectiu de mestres a Barcelona es va queixar de que aquesta quantitat era mínima, que no era suficient per cobrir aquestes beques menjador. Vaig parlar amb ells, els hi vaig demanar quina quantitat atorgava la Generalitat al concepte de beques menjador. Em van dir 50 milions d'euros a l'any. I em van afegir, i calculem que serien 200 milions d'euros els que farien falta. Molt bé? Doncs 50 milions d'euros, 200 milions d'euros per cobrir aquest menjador. No hi són.
Però, en canvi, fixem-nos en una cosa, i val la pena que la gent ho tingui ben present. Mentre que només tenim 50 milions d'euros a l'any per cobrir amb tot Catalunya les beques menjador, el govern espanyol, no el català, l'espanyol, amb la despesa militar esmerça, no cap any, no cada any, sinó cada dia, 52 milions d'euros. Això és un escàndol, absolutament un escàndol. 52 milions d'euros diaris per despesa militar, en lloc dels 50 milions d'euros per cobrir les beques menjador, que és el màxim que els donem. Per tant, tenim en compte, primer, que tenim un estat del benestar que no cobreix, per falta d'ingressos i per malbaratament dels recursos, les necessitats de la gent. Evidentment, hi ha altres qüestions que també actualment s'han posat damunt de la taula. La segona és, com tots bé sabem, la manca d'habitatge per part de molta gent. Hi ha una legislació que durant molt de temps s'ha preocupat només de l'especulació immobiliària, que és una especulació que no ha construït gens ni mica d'habitatge social i que, evidentment, porten circumstàncies molt precàries a molta gent que no pot pagar el lloguer, molta gent que no pot acabar pagant l'hipoteca, i aleshores es produeixen allò que se'n diu desnonaments constants. Ja ho sabem, el cas de Barcelona és un cas prou conegut, però se'n produeixen a tot arreu. Hi ha casos patètics en què famílies amb criatures petites han estat trets en moments determinats per les autoritats, sigui per l'autoritat judicial, sigui per l'autoritat policial, de casa seva, per manca de pagament de lloguer i manca de pagament de l'hipoteca. Atenció! Normalment són desnonaments ordenats per qui? Per aquells grans estafadors, que es diuen bancs, que tenen la titularitat d'aquests diners i que sense cap tipus d'escrúpol expulsen a la gent. Tinguem-ho ben present. L'actuació d'una banca, molt sovint a casa nostra, és equivalent a una actuació de delinqüència. Tinguem-ho ben present. Banca, delinqüent. Bé, aquest és un altre tema que hauríem de tenir present. Què més hauríem de tenir present en aquest moment actual? Doncs, per descomptat, això no sabem com acabarà, però almenys ho hem d'apuntar, l'enorme quantitat d'EROs, d'expedients de regulació d'ocupació, que han sorgit com a conseqüència de les dificultats que han tingut moltes empreses per tirar endavant la seva activitat durant tot aquest temps. No només empreses de restauració, fàbriques de molta mena, treballadors autònoms, petites i mitjanes empreses, etc. Per tant, a partir d'aquí també calen recursos públics. Evidentment que s'hi estan destinant alguns, però per descomptat menys dels que caldria. I l'últim element que voldria posar en aquesta segona part de la meva exposició és, dins de la situació actual, i no és que sigui pas nou, una mica l'actualitat absoluta de les migracions. De quina manera aquesta Europa és absolutament egoista. De quina manera aquesta Europa es tanca a l'arribada de gent de fora. Es tanca a l'arribada de gent que demogràficament ens fa falta i que a més volen venir cap aquí per fugir d'explotació o per fugir de guerres que nosaltres mateixos hem provocat. Si algú fa memòria, recordarà que fa unes setmanes quina era la situació d'acumulació de gent a les platges de la illa de Gran Canària, però no només això, sinó totes les vides humanes que ONGs tipus Open Arms van haver de salvar perquè anaven a pique les petites barquetes amb les que volien venir. Diguem-ho clar, Europa és responsable de la mort, de l'assassinat de totes aquestes persones. Europa, en aquest sentit, és una organització que comet delicte. Comet delicte amb les lleis d'estrangeria, amb la detenció dels que venen de fora i, per descomptat, també comet delicte amb el fet de que aquells que estan en circumstàncies difícils són empresonats en centres d'internament d'estrangers i, finalment, alguns d'ells ni poden arribar a la seva destinació perquè s'han mort pel camí. Europa és, en aquest sentit, diguem-ho clarament, una organització criminal i, a més, ho militaritza, ja s'ha parlat molt de la militarització de les fronteres, amb totes aquelles expedicions, com per exemple les que depenen del que s'anomena el Frontex, que és les fronteres exteriors de la Unió Europea, que estan vigilades d'una manera legal, estan vigilades per forces armades que no situades a Europa, situades en països africans, per exemple, procuren evitar que la gent surti d'allà per venir aquí quan nosaltres som els culpables de que vulguin sortir.
temes que s'hauran de canviar radicalment. La nostra mentalitat sobre la qüestió migratòria deriva, com sabeu, amb racisme, deriva amb xenofòbia, deriva amb la mort de moltes persones. I això sí que ens obliga a una educació per la convivència que ha de ser molt important i hem de tractar amb força. Aquest seria l'últim element d'aquests que jo crec que actualment s'han d'abordar en aquesta situació de crisi. Estat del benestar com cal, protegir els més vulnerables, tenir les portes obertes, donar habitatge segur, pensions com cal, etc. I aleshores què caldria fer ara de cara a una nova realitat? Doncs bé, per descomptat, aquesta nova realitat ha de ser molt diferent de l'anterior. Ja dic que inclús sense pandèmia també estaríem en una realitat que cal que sigui canviada. Però ara em permeto dir que és potser una oportunitat. Diuen els grecs que de vegades crisi és l'equivalent d'oportunitat. Doncs ara amb aquesta crisi tenim potser l'oportunitat de tirar endavant una transformació important de la nostra economia. Primera, si és que volem que la gent tingui ingressos, no només el que he dit abans, que era un estat del benestar com cal, sinó també la capacitat de donar feina a la gent. No estem repartint bé la feina. Durant 200 anys hem sigut capaços de baixar la jornada laboral d'aquelles 16 hores que hi havia a Liverpool al començament de la revolució industrial fins a aquestes 8 hores estàndard que tenim ara. Però és que tal com estan les coses en molts països, a Suècia per exemple ja ho han afirmat, podríem estar treballant senzillament 20-25 hores a la setmana i el resultat seria el mateix, perquè la productivitat s'ha incrementat molt. Quin és el problema? Que aquesta millora de productivitat ha anat a parar a mans dels empresaris que han incrementat enormement, il·legalment, els seus beneficis, en canvi no pas en mans de la població. Per tant, aquí el que convé és tenir uns salaris dignes, cal distribuir la feina, cal enfortir els sindicats i també, si molt m'ho preu, penso que per aquí hauria d'anar la solució. Les empreses han de mirar de tenir una estructura de caràcter cooperatiu, perquè a diferència de les societats anònimes limitades en la que hi ha una direcció capitalista que l'únic que busca és l'increment del lucre, com malauradament ensenyen a les facultats d'economia, aquí el que convindria és tenir també unes empreses que tinguin aquest caràcter cooperatiu i que siguin capaces de donar feina a tothom amb un salari digne. Què més hauríem de dir? Doncs, evidentment, tirant enrere amb el que deia abans, però només com a recordatori, el que ens resulta imprescindible és fer una reforma fiscal. Una reforma fiscal que apreti a les grans fortunes, que apreti a les grans empreses, que faci desaparèixer els paradisos fiscals i que reparteixi millor la renda. Al cap i a la fi, una de les feines de l'Estat, una de les feines del sector públic és reequilibrar el repartiment de la renda. Això ja ens ho deia el senyor Keynes fa molts anys, resulta que sembla que l'hàgim oblidat del tot. Què més caldria? Doncs encara una altra cosa que també és molt important, que és canviar radicalment aquesta economia que es basa en l'especulació. Avui en dia, les grans fortunes, hi ha gent que acumula unes enormes fortunes, moltes d'elles fruit de l'especulació. Els més rics del planeta amb la seva fortuna particular, cada un d'ells podria redimir la fama del món si volgués, i moltes d'aquestes fortunes no provenen d'altre lloc que de l'especulació financera. Una especulació que creix dia a dia, una especulació a la que ens agradi o no ens agradi, nosaltres en som actius partíceps en la manera en què ens creiem aquella enorme mentida, que és que no tindrem unes pensions com cal i que cal que fem un fons de pensions per assegurar-ho. No és veritat. Els fons de pensions no haurien d'existir. I si volem millorar la nostra pensió, el que hauríem de fer és dedicar les pensions als diners del frau fiscal. He fet una petita estimació. Us puc assegurar que si en el cas espanyol els diners del frau fiscal els eliminéssim i els destinéssim a pensions, el muntant de les pensions a l'estat espanyol pujaria un 80% cada any. No fan falta plans de pensions. Aquests plans de pensions l'únic que passa és que ens col·loquen a cadascú de nosaltres amb els nostres diners en fons especulatius que donaran benefici a uns pocs i que, evidentment, aniran moltes vegades amb inversions contràries a la nostra manera de pensar. Per tant, canviem radicalment la nostra idea dels plans de pensions, fem reformes fiscals com cal i mirem d'eliminar allò que es diu una economia especulativa. I aquí tenim unes bones iniciatives que val la pena que tinguem presents, com són, per exemple, la dels bancs ètics o la dels fons solidaris, accions per l'estit, que caminen una mica en aquesta direcció. I ja per acabar, perquè el temps s'està allargant, diria que també cal que tinguem en compte això, que sí que està a la ment de molta gent,
però que sembla que no es preocupa gaire, com és la voluntat d'una transformació ecològica de l'economia. D'això se'n parla molt, molta gent ho té clar, i a més en part hi ha una mica aquest egoisme nostre de pensar que aquí ens hi va el futur i que d'això ens hem de preocupar. És cert, però hem de fer-ho seriosament, no només reciclant en 4 productes, sinó una mica quin és el nostre comportament amb el transport, quin és el nostre comportament amb la compra de determinats productes, quin és el nostre comportament amb empreses, quin comportament directe d'elles no és massa adequat, coses per l'estil. Cal treballar a fons la qüestió ecològica. I finalment, què més diria? Doncs sobretot quelcom important, que també hem de canviar del tot el nostre concepte de seguretat. Malauradament avui en dia encara pensem de la seguretat en termes gairebé sempre militars. I ara, fixem-nos les celebritats que s'han produït amb aquesta pandèmia, en què per donar seguretat a la gent es feia la bestiesa de presentar uns quants soldadets, arreglant uns espais d'última hora, o dient que ells ens protegirien. No és veritat, ens protegiran una mica els avenços mèdics, científics, però mai ens protegirà l'exèrcit, mai ens protegirà l'exèrcit, traiem-nos al damunt. Ja fa uns anys, a l'any 94, l'ONU va començar a parlar de la seguretat humana, en què l'important és la vida de la gent, capacitat de cobrir les seves necessitats, i penso que això hem d'introduir-ho. Cada any es discuteixen els pressupostos de l'Estat. Rarament he vist un diputat del costat que sigui, políticament parlant, que es queixi d'una despesa militar que no té cap tipus de sentit i que digui que en lloc d'aquesta despesa militar el que convindria és treballar la seguretat humana. S'ha posat molt de moda, evidentment, els últims mesos hem dit parlar molt del Procicat, per exemple, que seria una mica tota la protecció civil, però la protecció civil ha de substituir la protecció militar, que és inútil, absurda i contraproduent. Per tant, comencem a posar-nos al cap que de despesa militar, 0 de 0. I si canviem això, potser a l'altra protecció civil millorarà una mica i anirem més bé. Aquest seria per mi una mica el resum d'aquestes propostes, també el que anava malament, el que ha anat més malament encara amb la pandèmia i el que podria anar bé si tots hi poséssim una mica d'esforç. Moltes gràcies.